l'únic que vam trobar era un taulell d'escacs. I el meu pare sí que sabia jugar una mica, sabia el més bàsic, i llavors li va ensenyar. Va ensenyar i van començar a jugar. Jo, que encara amb dificultats parlava, no? Però ja anava mirant, i de quedar-me allà atenta, al final vaig acabar aprenent. I d'això, com a germana petita, sempre seguia el germà gran, ella la va anar a contar al club, a mi darrere, vam començar a competir, jo també, i així que ja no hem parat fins ara. Yo empecé de muy pequeña porque estábamos en una casa así de vacaciones con mi familia y no habían juguetes ni para mí ni para mi hermano y solo había un tablero de ajedrez y mi padre sabía jugar